Molt bon dia, sóc la Mercè i com pràcticament tots els dimarts, aquí tenim la formació que us oferim des de Mollet Hub TV per informar-vos o per donar-vos coneixements, notícies, informacions que us poden resultar d'interès en la vostra empresa o en el vostre projecte empresarial. Avui voldria parlar-vos dels ajuts i subvencions que hi ha tant per a empreses com per a emprenedors. Parlarem d'algun tipus d'incentiu, parlarem d'algun tipus de bonificació i parlarem també d'ajuts dineraris. He volgut començar pels incentius. Què és un incentiu? Un incentiu no és ben bé, no us donen diners, no són diners, subvencions que rebeu, però sí que són algun tipus de minora en el que vosaltres heu de pagar, en les despeses que podeu tenir, que estan fetes amb l'objectiu d'ajudar-vos a decidir-vos o animar-vos a muntar el vostre projecte empresarial. Començaré parlant per les reduccions i bonificacions que hi ha a la Seguretat Social. Com ja sabeu, és el que s'anomena la tarifa plana. Com ja sabeu, els treballadors que fan una alta inicial o bé que no han estat d'alta els 2 anys anteriors en el règim especial de treballadors autònoms, més conegut com RETA, teniu dret a una bonificació o una reducció en l'import de la Seguretat Social. I això seria un exemple d'incentiu. És el que s'anomena la quota reduïda, el que també s'ha anomenat durant molt de temps tarifa plana. En l'actualitat i després de la reforma del sistema de cotitzacions de la Seguretat Social, que ja pràcticament fa 2 anys que va posar-se en marxa, l'import que pagueu aproximadament és d'uns 80 euros. Aquesta bonificació té una durada de 12 mesos naturals. De 12 mesos naturals. Què vol dir això? Pues que qualsevol persona que es doni d'alta per primera vegada o fa més de 2 anys que no està donat d'alta de la Seguretat Social, doncs aquestes persones tenen dret a el que s'anomena la tarifa plana. Aquesta tarifa només són 12 mesos. És a dir, no sé si recordeu que anys enrere o abans, o exactament fins al 31 de desembre de 2022, hi havia 12 mesos que es pagava aquesta tarifa plana. Després, durant 6 mesos més, es tenia una bonificació del 50% del valor de la tarifa plana, de la quota de Seguretat Social, i després, els 6 mesos següents, hi havia una bonificació del 20%. Per tant, estàveu tenint o es tenien bonificacions durant un període de 2 anys. Des que va entrar en vigor el nou sistema de reduccions i bonificacions, la quota és de 80 euros només durant el primer any. Ara bé, si una persona pot demostrar que els seus ingressos són inferiors al salari mínim interprofessional, doncs s'hauria de fer una sol·licitud explícita de 12 mesos més de bonificació. És a dir, abans, amb l'antic sistema, no necessitàvem demanar-ho, simplement quan portàvem 12 mesos, al mes 13 se'ns canviava la quota i quan portàvem 18 mesos, al mes 18 se'ns canviava la quota. Ara no, ara s'ha de demanar explícitament. Però bé, això és una de les bonificacions que tenim. Hi ha un altre tipus de reducció que és per a aquelles persones que tenen una discapacitat igual o superior al 33%. També es poden acollir a aquest tipus de reducció que us comentarem a continuació les persones víctimes de violència de gènere i finalment també poden fer-ho les persones víctimes de terrorisme. I en què consisteix aquesta reducció? Doncs també tenim una quota reduïda, també podem parlar d'una tarifa plana, però en aquest cas la quota reduïda, la tarifa plana, no és durant 12 mesos, sinó que és durant 24 mesos. És a dir, i
no hem de fer la sol·licitud de pròrroga, entre cometes, que us comentava abans. És a dir, en el moment en què la persona sol·licita la reducció, la quota reduïda, ja sap que la tindrà durant 24 mesos, sempre i quan o bé sigui una persona amb una discapacitat igual o superior al 33%, o bé siguin persones víctimes de violència de gènere o persones víctimes de terrorisme. En cas de que una vegada transcorreguts aquests primers 24 mesos els ingressos siguin inferiors al salari mínim interprofessional, aleshores es mantindrà una mena de quota reduïda que serà de 160 euros durant 36 mesos. És a dir, que la persona que compleixi algun d'aquests tres requisits que hem comentat abans, la discapacitat o bé ser víctimes de terrorisme o violència de gènere, poden arribar a tenir una cotització reduïda durant 60 mesos. Com saben a la Seguretat Social que vull acollir-me a aquesta tarifa plana? Doncs perquè quan nosaltres fem la sol·licitud d'alta, hi ha una opció on són les observacions on hem de demanar que se'ns apliqui la tarifa plana. És a dir, que la tarifa plana, tant en aquest cas com en el cas de la bonificació per les altes que hem comentat en l'apartat anterior, la bonificació no se'ns fa d'ofici, sinó que la hem de sol·licitar quan fem l'alta d'autònoms. Vale? Per tant, en aquest cas estaríem parlant d'incentius, accions adreçades a potenciar que les persones es donin d'alta d'autònoms o es donin d'alta en el règim especial de treballadors autònoms. Moltes persones diuen, però això és poc, veureu que hi ha ajudes que significativament no són d'un import excessiu, però si les anem sumant podem obtenir beneficis importants. També tenim una altra opció que és la capitalització de l'atur, que tot això ho coneixeu. És que això és un dret que pots exercir si compleixes els requisits. Però penseu que si jo tinc la bonificació i jo capitalitzo l'atur, el meu estalvi a l'hora de posar en marxa el meu negoci és important. La capitalització de l'atur s'adreça a totes aquelles persones perceptores d'una prestació contributiva, sempre i quan vulguem muntar un negoci. És a dir, jo no puc demanar capitalitzar l'atur per cobrar-lo tot de cop. Disculpeu. És perquè jo vulgui muntar o desenvolupar una activitat econòmica. Important, per poder percebre la capitalització de l'atur, tinc que tenir dret a la prestació d'atur. I ha de ser la prestació contributiva. Una persona que percep un subsidi no té dret a capitalitzar l'atur, perquè el que es capitalitza és la prestació contributiva. Les persones que ho sol·licitin han de ser persones que vulguin desenvolupar una activitat bé com a professional liberal o com a autònom, també per muntar una societat laboral, també per constituir una cooperativa o per incorporar-me a una cooperativa. Aquests són, disculpeu, constitució d'una societat laboral o incorporació a una societat laboral que porti activa com a màxim 12 mesos. És a dir, o per donar-me d'alta d'autònoms, o per, que és com vulgarment diem, a constituir una empresa individual, a constituir una societat laboral únicament jo o amb més socis, a incorporar-me a una societat laboral que estigui ja activa sempre i quan porti menys de 12 mesos, o bé incorporar-nos a una cooperativa o constituir i crear aquesta cooperativa. La capitalització de l'atur la podem percebre de diferents maneres. Una és el pagament únic, que és quan cobrem fins al 100% de la nostra prestació pendent de percebre. És a dir, i dic pendent de percebre perquè jo cobraré
el que em quedi de prestació per desocupació. És a dir, si jo he cobrat un mes d'atur, aquest mes no m'anirà a la capitalització. Si jo he cobrat 6 mesos d'atur, aquests 6 mesos no m'aniran a la capitalització. I molt, molt important. Per tant, moltes vegades les persones el que intenten és sol·licitar la capitalització el més aviat possible per percebre el màxim possible de la seva prestació. Per tant, quan jo dic fins al 100% de l'import de la prestació pendent, vol dir que una persona que porti ja 1, 2 o 3 mesos a l'atur pot igualment capitalitzar, tenint en compte que tot el que ha cobrat ja no percebrà. Segurament direu, home, és que és de calaix. Nosaltres ho expliquem tot perquè mai podem dir, no preferim que us quedi clar que no partir de la base del que per mi és evident, per tu no té per què ser-ho. També podem capitalitzar per quotes, és a dir, la quota de la Seguretat Social, allò que jo cobro, pago cada mes per estar donat d'alta de la Seguretat Social, és a dir, els autònoms, també puc invertir en la meva capitalització de l'atur en pagar durant el temps que calgui les meves quotes d'autònoms. És molt important que tingueu en compte que si jo estic en el període en què tinc la bonificació, és a dir, el primer any de funcionament de la meva empresa, el que a mi em pagaran per quotes serà la part de cotització que jo he posat que tindré, no la bonificació. És a dir, quan nosaltres demanem l'alta d'autònoms, el que fem és dir que preveiem tenir que pagar una quantitat X, 200, 300, 400 euros de quotes de la Seguretat Social. Què passa si jo tinc la bonificació? Doncs que a mi la Seguretat Social no em pagarà els 80 euros de la bonificació, sinó que em pagaran els 300 o 400 o el que sigui que jo he dit que cotitzaria. Per tant, la Seguretat Social tampoc controlarà què he fet jo amb aquests diners i, per tant, tot i que jo sempre us aconsello que us guardeu aquesta diferència per qualsevol contingència que tingueu, però que sapigueu que el que us paguen és el que heu dit que cotitzareu, no si teniu o no teniu bonificació. Després tenim l'opció que pot ajuntar inversions i quotes, és a dir, les dues modalitats conjuntament. Jo vull gastar per inversions, però resulta que tinc una capitalització de l'atur de 20.000 euros i només gastaré 18.000 euros. Doncs aquests 2.000 euros restants puc demanar a utilitzar-los per pagar les quotes de la Seguretat Social. Després tenim el pagament únic per crear una societat. En aquest cas, si jo vull muntar una societat, puc demanar el 100% per les inversions. Disculpeu. Puc demanar, com en el primer apartat, com en l'apartat del pagament únic, en aquest cas puc demanar també per crear la societat. També podem demanar el 100% de pagament per incorporar-nos a una societat. Estem parlant sempre del 100% del que us queda per percebre. És a dir, si us acabeu de quedar a l'atur, serà tota la prestació. Si fa 2 mesos que esteu cobrant atur, serà el que us toqui menys aquests 2 mesos. Això és molt important perquè a vegades fem càlculs i se'ns allarga el procés i després ens dieu és que m'havies dit que cobraria més perquè estàvem comptant capitalitzar el 100% de la prestació. Després tenim un altre tipus de... Bueno, no és una bonificació, però també és un incentiu, que és una acció que s'ha tret per primera vegada aquest any i és la concessió d'ajuts destinats a persones que han realitzat formació en àrees prioritàries i que tenen necessitat de contractació. Es tracta de l'àmbit digital, economia verda i economia productiva. Les sol·licituds, encara us queda doncs, justament un mes, avui és 22,
i la sol·licitud la podeu demanar fins al dia 20 de novembre, bé, un mes i escaig, i ens pagarien un import de 600 euros sempre i quan hem fet formació en sectors com els que us posem aquí, en l'àmbit digital, en l'àmbit de l'economia verda i en l'àmbit de l'economia productiva. Vale? Per tant, si jo estic o he fet o estic fent una formació d'aquests perfils, pues, tinc l'opció de sol·licitar aquest tipus d'ajut. És un incentiu més per potenciar que puguem plantejar-nos, conformar-nos si ens anem a dedicar a treballar en aquests sectors. Quins perfils poden sol·licitar aquesta subvenció? Doncs qualsevol persona que sigui treballadora, bé si està ocupada com si està desocupada, és a dir, quan nosaltres una persona està en edat laboral i ha treballat, és una persona treballadora. Altra cosa és que pugui estar en aquell moment ocupada o no. Han d'estar empadronades a Catalunya, han de tenir 16 o més anys i han d'haver finalitzat alguna formació del perfil que us hem comentat abans d'algú d'aquests sectors. És a dir, si heu fet alguna d'aquestes 10 formacions que us torno a posar, podríeu fer la sol·licitud d'aquest tipus d'ajuda. Sempre i quan sigueu persones treballadores, estigueu empadronades a Catalunya i tingueu més de 16 anys. Ai. Vale. Després, aquí tenim una bonificació, que aquesta bonificació és de l'Ajuntament de Mollet i és per a aquelles persones que o bé han muntat un negoci aquí a Mollet o bé són de Mollet o no són de Mollet. És a dir, el requisit principal és que muntem un negoci aquí a Mollet. I aquesta bonificació la rebrà qualsevol persona que munti el negoci a Mollet, sigui d'aquí o sigui d'un altre lloc. Aquest matí, per exemple, ha vingut un noi a demanar informació perquè vol muntar un negoci i tot i que és de Mollet, el munta fora de Mollet. Doncs en aquest cas no tindria dret a la bonificació en les taxes de municipals d'apertura, si més no, d'aquí de Mollet. Si igual del municipi on munta el negoci, sí. Per tant, els beneficiaris són qualsevol persona o persones que tinguin la intenció d'obrir un negoci a Mollet, vingui de Barcelona, vingui de Madrid, vingui de Girona, però el negoci ha d'estar a Mollet. Si és al revés, la persona és de Mollet, però el negoci el munta a Girona, el munta a Madrid, el munta a Barcelona, en aquest cas no hi ha dret a aquesta bonificació. Els requisits per accedir a aquesta bonificació és haver fet un pla d'empresa aquí a Mollet Hub. I per què? Doncs perquè si veniu a Mollet Hub a muntar el vostre negoci, quan us hem ajudat a fer tot el pla d'empresa, després us expedim un certificat de viabilitat. I realment el que us demana l'Ajuntament és el certificat de viabilitat. És a dir, que nosaltres haguem fet l'anàlisi del vostre projecte, haguem considerat que el vostre projecte és viable i, per tant, us haguem expedit el certificat de viabilitat. Quin és l'import de la bonificació? Pues és del 75% de la taxa d'obertura. Aproximadament el valor de la taxa d'obertura és d'uns 800 i pico, 890-895 euros. Si vosaltres veniu a ENFO, feu el vostre pla d'empresa i el presenteu quan aneu a demanar la llicència d'obertura, tindreu una bonificació del 75% d'aquesta taxa. És a dir, que en el moment en què arribeu, presenteu el certificat de viabilitat i us donen aquesta bonificació. Ara us anem a comentar alguns incentius específics per a autònoms. Tenim la bonificació en la cotització per a autònoms per cura de menor afectat per una malaltia greu. És a dir,
a aquelles persones que són autònomes, que són empresàries individuals i que estan percebent la prestació per cura de menors afectats per càncer o una altra malaltia greu, esperem que no sigui el cas. En aquest cas, teniu una bonificació del 75% de la quota per contingències comuns, és a dir, el que vosaltres pagueu de contingències comuns se us pagarà el 75% d'aquesta quota. És una cosa que també ha sortit nova amb l'objectiu de facilitar que aquestes persones puguin continuar pagant la seva seguretat social i puguin fer cura dels seus fills, fill o fills. Després tenim, important, el temps és, en aquest cas el temps és diferent a el que comentàvem al principi, quan parlàvem de la bonificació per ser la primera vegada o perquè fa més de 2 anys que no et dones d'alta d'autònoms, és durant tota la prestació. Si la prestació dura 1 mes, serà durant 1 mes. Si la prestació dura 2 anys, serà durant 2 anys. També tenim els beneficis aplicables a la quota, a un altre benefici aplicable a la quota d'autònom, que és la bonificació per persones, per dones treballadores autònomes per reincorporar-se a la seva activitat. És a dir, estem parlant de dones que han tingut una canalla i han deixat de fer la seva activitat, bé perquè han nascut el bebè, bé perquè l'han adoptat, bé perquè tenen la guàrdia i custòdia o acolliment o tutela. En aquest cas, quan la persona vulgui tornar a realitzar una feina per compte propi, com a autònoma, durant els primers 2 anys del cessament, tindrà dret també a una bonificació del 80% de la quota per contingències comuns. En aquest cas és durant 24 mesos. És a dir, en el cas anterior, si la malaltia s'allarga més, serà tot el temps que duri la malaltia, i en aquest cas són 24 mesos. I ara anem a començar a veure ajuts i subvencions per a empreses o per a autònoms. Què és una subvenció? Doncs una subvenció és el lliurament d'uns diners o bé d'uns béns i serveis realitzades per una administració pública a particulars, a persones físiques, a persones jurídiques, sense que tinguem l'obligació de retornar-ho. És a dir, seria sense que, no és un préstec, és una subvenció. Si fos un préstec, sí que tindríem un període de temps per tornar aquests diners. En aquest cas, no és això. Primer començarem parlant-vos del kit digital. El kit digital té com a objectiu subvencionar la implantació de solucions digitals disponibles per aconseguir un avanç important en el nivell de maduresa digital de les empreses. Qui pot accedir a aquest tipus d'ajuda? Empreses mitjanes, empreses petites, microempreses, autònoms, sense tenir en compte ni el sector en el qual treballen ni el tipus de negoci que tenen. Ara bé, sí que hi ha diferents imports en funció de les característiques de l'empresa. Així, si l'empresa té entre 10 i 50 euros, té uns 12.000 euros de bo digital i tenen fins al 31 d'octubre. El mateix passa, no, exactament igual no. El segment número 2, que té entre 3 i 10 treballadors, tenen un ajut de 6.000 euros i també tenen fins al 31 d'octubre de 1900, ai, de 2001, de 2025, per poder sol·licitar. Després, el segment 3, amb un import de 3.000 euros, hi ha de plaç fins al 31 d'octubre de 2025 i hi ha els dos que ens queden, que són el segment 4, que és per a empreses de 50 a 100 treballadors, o del segment 5, que és per a empreses entre 100 i 250 treballadors, l'import és molt més elevat, és de 25.000 euros o de 29.000 en el cas del segment 5, però només hi ha fins a finals d'aquest any per sol·licitar aquesta ajuda. Els kits digitals
tenen diferents solucions, aquí veiem diversos, són els que hi ha actualment en vigor, i parla pues, la web i presència bàsica en internet, comerç electrònic, gestió de xarxes socials, gestió de clients, veu i analítica, serveis i eines d'oficina virtual, gestió de processos, etc. I aquestes cinc últimes són les que s'han incorporat darrerament a aquest catàleg. És a dir, els serveis de ciberseguretat gestionada, la gestió de clients amb intel·ligència artificial associada, business intel·ligents i analítica i intel·ligència artificial associada, gestió de processos amb intel·ligència artificial associada i lloc de treball segur. Com us deia, aquestes cinc són les que han sortit més recentment. Vale. Aquí tenim una cosa que em direu, que és això del kit consulting. No ens estaves parlant del kit digital. Doncs és una cosa diferent. S'assembla, però és diferent. El kit consulting és la possibilitat de contractar servei d'assessorament digital especialitzat i personalitzat pels negocis. I poden ser beneficiaris pimes entre 100 i 250 empleats que hagin de fer algun pas en el camí de la digitalització. Veieu, per tant, que el número, el volum dels beneficiaris varia una mica perquè el col·lectiu d'impacte és relativament diferent. Aquí veiem el que paguen, el que es cobra pel kit consulting, entre 10 i 50 treballadors 12.000 euros, entre 50 i 118.000 i entre 100 i 250 24.000. Per tant, aquí veieu una mica els imports d'aquest kit. I es pot sol·licitar fins al 31 de desembre de 2024. Els cupons per la competitivitat empresarial, això ja no ho coneixeu tant, però és interessant que ho conegueu. Hi ha diferents tipus de cupons: cupons estratègia, cupons green, cupons iniciativa a l'exportació, cupons international i trade, cupons tecnològics digitals avançats i cupons programes europeus de R+D+I. I aquí teniu fins quan es poden demanar els cupons. La gran majoria és fins al dia... veig que aquí hi ha un que m'he descuidat de treure, el d'iniciació a l'exportació, que era fins al dia 30 de setembre. Els altres, que eren fins al 30 de setembre, els cupons internacionals i trade i la iniciació a l'exportació ja han caducat, com podeu veure. I tenim que ens queden els cupons estratègia, cupons green, cupons de la propietat industrial i intel·lectual i els de R+D+I, que són fins al 15 de novembre. Si voleu informació sobre aquests cupons, us haureu de posar en contacte amb Acció de la Generalitat de Catalunya, que són qui desenvolupa aquests cupons, com heu pogut veure en l'anterior. Són els cupons Acció. Si vosaltres entreu a la pàgina web de la Generalitat i poseu cupons Acció, no fa falta que poseu a la competitivitat de l'empresa, perquè ja us apareixen directament. I ara us vull parlar del programa 30+, és un programa que ens demaneu molt les empreses, és un programa que tenim molt consolidat i que és molt interessant per vosaltres si voleu contractar alguna persona treballadora. Quin és l'objectiu del 30+? És, per una banda, afavorir la contractació laboral de persones en atur de més de 30 anys. Concretament, aquest any es prioritza de 45 anys o més, proporcionant-los recursos, formació i competències per desenvolupar un determinat lloc de treball. Ara bé, la persona està en una empresa, treballa en una empresa en la qual està adquirint totes aquestes competències. Les persones que participen en el 30+, solen ser persones que necessiten una empenta, probablement per la seva edat, per poder accedir a un lloc de treball,
i amb aquesta subvenció el que es potencia és que tingui una immersió en el mercat laboral ordinari per poder accedir a aquesta a poder millorar el seu perfil competencial. Poden ser beneficiaris qualsevol tipus d'empresa, empreses, autònoms, SCPs, entitats sense ànim de lucre, societats limitades, qualsevol tipus d'empresa pot permetre que pot participar en aquest programa. Sempre i quan hagin estat assessorades i acompanyades en el procés de contractació per una entitat col·laboradora del SOC, en aquest cas per ENFO. És a dir, vosaltres no podeu anar i demanar la subvenció sense haver passat per una entitat col·laboradora. Per què? Perquè la persona s'ha de seleccionar per part de l'entitat col·laboradora, perquè el suport a l'hora de fer la bonificació se us dona suport i a més perquè la persona que es contracti ha de ser una persona que compleixi uns determinats requisits. Per tant, la gestió es fa de la sol·licitud de la subvenció, es fa amb el nostre suport, però tenint en compte doncs, que ha de ser a través d'una entitat col·laboradora. És molt important que tingueu en compte, per això quan veniu se us assessora totalment, perquè la persona no pot ser familiar de menys de, com a mínim, segon grau de consanguinitat o afinitat. És a dir, no pots contractar el teu cunyat, no pots contractar la teva sogra, no pots contractar el teu germà, sinó que has de contractar a una persona externa que a més ha d'estar a l'atur i que a més no ha de ser, no ha d'haver estat acomiadada. Ni vosaltres podeu haver acomiadat recentment a cap treballador. Si compliu aquests requisits, podreu percebre una subvenció de 1.323 euros més per jornada completa. Això vol dir que si la persona que contracteu no fa jornada completa, haureu de pagar-li la part proporcional. És a dir, en tot cas, si la persona fa una jornada partida, perdó, una mitja jornada, pues la subvenció que rebreu és del 50% d'aquests 1.323. Si la persona fa 10 hores, cobrareu la part proporcional d'aquests 1.323. I el període de contractació és com a màxim de 9 mesos. És una manera interessant de poder contractar una persona quan la teva empresa està creixent. És una manera interessant també de que ensenyeu la feina a la persona que ha estat contractada a través del 30+. Per tant, és un programa que des d'ENFO ja fa temps que ho fem, però realment cada vegada té més èxit, perquè us resulta molt interessant, tant a vosaltres com als treballadors. Hi ha una tutorització per part de nosaltres, dels meus companys, a les persones que participen en aquest projecte. Per tant, realment és molt i molt interessant aquest projecte. I després també tenim ajuts i subvencions de l'Ajuntament de Mollet. Cada any l'Ajuntament de Mollet publica unes subvencions per la transformació digital de petites i mitjanes empreses o bé autònoms de Mollet. També hi ha unes subvencions de foment de l'activitat econòmica i subvencions a comerços i establiments per l'actuació en tasques d'eficiència energètica. Cada any aquestes subvencions, aquests ajuts de l'Ajuntament es publiquen en el diari oficial en el BOC, el Butlletí Oficial de la Diputació de Barcelona, i aquí podreu veure-ho. També nosaltres cada mes elaborem una guia d'ajuts i subvencions que pengem a la nostra pàgina web i també en el nostre Instagram fem difusió de tots aquests ajuts i subvencions, ja sigui de l'Ajuntament, ja sigui de la Generalitat o del Gobierno d'Espanya. En definitiva,
És molt important que pugueu estar informats i, si no, de tant en tant contacteu amb nosaltres. Com us deia, nosaltres fem difusió d'aquests tipus d'ajuts, us donem suport a l'hora de solucionar, de sol·licitar, perdoneu, aquest tipus d'ajuts i que sapigueu que bueno, són uns ajuts, tots els que hem comentat, alguns són del govern central, com és el kit digital o com és el... també tenim de la Generalitat de Catalunya com és el 30 Plus, és a dir, que tenim ajuts de les diferents... Tenim també aquestes que tenim aquí en pantalla de l'Ajuntament de Mollet, és a dir, que per tant podeu accedir a ajuts tant del govern de l'Estat com de la Generalitat com de l'Ajuntament. I ja, en principi, sense res més, agrair-vos la vostra presència, esperem que us hagi sigut interessant aquesta formació i podeu contactar amb nosaltres a través de la nostra pàgina web, del nostre Instagram, del nostre WhatsApp i fins i tot del nostre LinkedIn. Qualsevol dubte, qualsevol informació que penseu que us podem ajudar, no dubteu a contactar amb nosaltres amb totes aquestes eines de suport que tenim i agrair-vos la vostra presència fins d'aquí a un parell de dimarts que tornarem a estar aquí per oferir-vos el nostre suport i el nostre acompanyament. Gràcies per tot i ens acomiadem aquí, com cada dimarts o com pràcticament cada dimarts, de la nostra formació d'avui, que, com us he dit, tenia com a objectiu que coneguéssiu ajuts i subvencions. Moltes gràcies per tot.